Això era i no era una bruixa anomenada Mara. Però no se la imagineu com les bruixes dels contes que soleu escoltar. No, aquesta no va vestida de negre, ni té la cara verda, ni té una verga peluda, ni la panxa grossa. No, Mara és una bruixa moderna. Viatja en escombra, sí, però una elèctrica. Té Instagram, Facebook, canal de YouTube, i és influencer, amb milers de followers. És una bruixa bona que a tota persona, animal o cosa, li ensenya a resoldre el seu dilema, fent conjurs en la Thermomix. Té molts poders. Pot fer que una persona es faci molt gran o que es faci xicoteta. O convertir-la en qualsevol cosa o animal. La nostra història comença després d'un dia d'emocions, amb molts likes dels seus seguidors. Mar va anar al llit i de tan cansada que estava, va somiar que el conjunt per a poder ser sempre jove hauria d'aconseguir. I com ho puc fer? I si demane ajuda als meus fans? Segur que m'ajuden de veritat. Pensat i fet. La pregunta per internet va llançar i un munt de propostes hi van arribar. Proposta 1. La mòmia anomenada Pablo li va succeir una crema antiedat i unes venes d'Egipte que calia posar-se cada 3 dies. Va reposar una crema i unes venes d'Egipte. Però després de provar i provar no va resultar. Encara que la cara i el cos, suau com un bebè, li va quedar. Proposta 2. Un dels seus fans li va proposar beure un batut de proteïnes molt sa, però també una mica asquerós. Va fer beure un batut, un mocs de zombi, en un pal de cul d'hombre llop. Una dentadura de vampir. Será el orelles de un donet. Y un pet de princesa. Però després de beure's el batut, va passar els dies de cagueroles i no va aconseguir posar-se més jove. Així que no va funcionar, encara que, això sí, més prima se va quedar. Proposta 3. La fantasma Laia li va aconsellar dormir amb una manta feta de cotó molt suau. Has de dormir en una manta de cotó molt suau. Però després de 10 nits dormint a la manta posada, la solució no l'ha trobada. Això sí, es va quedar més descansada. Proposta 4. La metgessa Alafne li va recomanar per mantindre's jove molta calma i vida tranquil·la. Molta calma i vida tranquil·la. Mara va intentar, però no li va funcionar. I com no, això encara més li va estressar. Proposta 5. Un altre mirador li va proposar que anara a un balneari de relax. Per a sentir-te més jove deveries anar a un balneari. A ell li posaren potingues a la cara. Li feien massatges relaxants i tractaments de bellesa.
però encara que la deixaren guapa i li va agradar, la fórmula de la joventut no ho va trobar. Popostasis. Fins i tot li van aconsellar posar-se en forma i es va apuntar a un gimnàs. Però l'esport no era la seu i encara que ho va provar, Petapol se va quedar. Popostasis. La 7. Proposta 7. No, popostasis. Proposta 7. No, 6. Què és la 7? Proposta 7. No, 6. Proposta 7. 6. I una nit, ja cansada i a punt de donar-ho tot per perdut, va rebre un missatge especial. Soc Paco, mestre de professió i músic de cagalló. El que necessites per a sentir-te més jove és estar enamorada de la vida, de les coses xicotetes del dia a dia, de les persones que volen estar amb tu sense demanar res a canvi, apreciant el que tens i sense lamentar el que te falta, i agraint la gran sort d'estar viva, de tindre amics, salut i de poder somiar, viure i riure. Mar no podia creure com una idea tan senzilla poguera canviar totalment la manera de veure la vida i també de com enfrontar-la. Sí, la vida és meravellosa. Mar i Paco el mestre quedaren, begueren cervesetes i no pararen de riure. I sí, va sentir-se com si fos un núvol al que li dona llum i calor del sol. Com no ho havia pensat abans. Sentir-se jove depèn de tu i no cal buscar més enllà. I per primera vegada a la història, una bruixa moderna i intel·ligent i un mestre vellet i acabat, però guai, es van sentir joves oblidant els seus problemes. I és que és així. La recepta de la joventut i la felicitat no la sabem, però segur que porta ingredients com amistat, amor i molta, molta risa. I això és veritat, com que aquest conte s'ha acabat. I molt contents i feliços ens hem quedat.